Què hem de fer si trobem un animal perdut o abandonat? El primer que hem de fer és comprovar si porten al collar alguna dada identificativa per localitzar el propietari. Recordem que a Catalunya és obligatori que tots els gats i gossos que van pel carrer portin alguna placa al collar per tal d'identificar-los, a més de portar el xip identificador. Si no porta cap placa, hem de trucar a la policia, al 092, per tal de que activin el servei de recollida. I si no, també podem anar a una protectora o un veterinari perquè comprovin si porta microxip per localitzar el propietari. Una altra cosa que també podem fer per ajudar l'animal és posar cartells a la zona que l'hem trobat amb la seva foto i el nostre telèfon de contacte.